Bé, hola a tots. Avui ens endinsarem al món de les plantilles. Ara, què són les plantilles? Bé, són documents ja predissenyats. Llavors, sempre us dic que sempre utilitzem la llei del mínim esforç, no? És a dir, si una cosa hi ha algú que l'ha fet, doncs, bueno, aprofitem-la. I en aquest cas, Word disposa de moltes plantilles ja prefetes, no? Com ho trobem, això? Bé, fixeu-vos que quan jo obro programa, em surt d'una banda aquí, tota una sèrie de plantilles, i aquí els últims documents que jo he obert o on he treballat. Normalment fins ara el que fèiem era anar aquí document en blanc i ja està. Però fixeu-vos que jo aquí tinc uns altres tipus de documents, que en aquest cas són les plantilles, aquí en tinc més, que jo les puc utilitzar. A la millor he de fer un tríptic, he de fer un cartell. Doncs aquí en tinc tot un munt. Clar, fixeu-vos que si això ho haguéssiu de fer des de zero, doncs costaria més. Mireu, fixeu-vos, per exemple, aquí tinc un informe. Doncs si jo clico aquí, li dic crear, doncs ja el tinc fet. L'únic que hauria de fer és canviar el text del que m'interessi a mi, aquí el logo, per exemple, i podria anar treballant. Fixeu-vos que, com que ja em surt tot arreglat, doncs seria una manera molt més fàcil de treballar. I, a més, amb uns resultats bastant espectaculars. D'acord? Bé, torno a arxivo, nuevo. Per exemple, un calendari. Doncs tinc aquí, quan li dic crear, aquí en aquest cas me demana de quin mes el vull, de quin any, i fixeu-vos, dius, no, mira, és que jo vull de l'any 25 el mes de març. Acceptar. Doncs ja tindria el calendari de com seria el mes de març de l'any 25, per exemple. Fixeu-vos que, per si no teniu prou plantilles del que hi ha per aquí, també tenim, i us he ficat a la fitxa, Microsoft té una pàgina amb plantilles. Què serien aquestes? Plantilles n'hi ha de tots els programes. I aquí teniu, i fins i tot les teniu agrupades. Folletos, calendaris, butlletins, presentacions, currículums. Jo vull fer un currículum, doncs vindria aquí i aquí en tindria, jo m'agafaria el que vulgui. Penseu que també n'hi ha de Premium. No podríem dir d'això, perquè aquestes Premium serien pagant, d'acord? Però aquí en tenim, sense que no sigui un Premium, que també les podríem utilitzar. D'acord? Doncs bé, aquesta és la part de plantilles. És a dir, si al llarg de la vostra trajectòria en voleu utilitzar, doncs ja sabeu on són, on les podem trobar, i llavors simplement és tenir la paciència suficient per anar-les modificant. D'acord? Vinga, doncs, a intentar-ho.